Almolleres des de l'Artiga de Lin. Ens trobem avui a l'Artiga de Lin, el gran planell que hi ha al final de la vall, del mateix nom. Des de l'aparcament tenim just davant el gran pla d'Era Artiga i al seu darrere s'inicia el fort pendent del barranc d'Era Ribera, que puja decidit entre el mall d'Era Artiga a l'est i el pic de la Penanera a l'oest. El barranc té una pendent molt forta i el camí serpenteja buscant els millors passos. Tot i això, en algun punt cal mig grimpar i en un parell de trams més drets hi ha un cable d'acer per facilitar la progressió. Que mai s'adormi la llum del nostre far quan vingui la nit. Queda't aquí, apaga el soroll d'aquest món boig. A totes les pors, els petits errors que han construït el que som ara aquí. A tots els atzars que des del... Més amunt trobem una curiositat geològica, el Forau del Clot de l'Oro, un gran forat de més de 40 metres de profunditat, que serveix com a engollidor de les aigues que baixen de més amunt. Passat el forat del Clot de l'Oro, la pendent se suavitza i pugem més relaxadament. Seguim les fites en direcció a l'ampli coll del Clot de l'Oro. Quan vingui la nit, queda't aquí, apaga el soroll d'aquest món boig. Acabem de pujar al coll i s'obre davant nostre una fenomenal panoràmica del massís de la Maladeta. Només el modest pic dels Aigualluts en resta visibilitat sobre l'ampli massís culminant dels Pirineus. Veiem la cresta de Salenques, amb el Margalida. Els han reunit aquí, arribats de tots els vents, El Tempestades amb la Bretxa de Tempestades. guanyant la guerra al temps, I l'esquena de l'Aneto. L'Aneto no el podem veure pel pic de l'Aigualluts. que en tenim prou quan coincidim enmig del laberint. El Corones amb la cresta del mig i acabant amb el Maldito, o Maleït. I amb el cor a cel obert, I a l'Abadies i a la Maladeta. Arribem al peu del lac del Clot de l'Oro, dels aranesos, i l'estany del Toro pels de Benasque. Un estany de gran bellesa, per la seva situació. Es troba just al bell mig del coll i, per tant, té unes esplèndides vistes cap als dos vessants, l'Aranès i el de Benasc. Voregem l'estany per la dreta i ens apropem a la riba aragonesa. Reposem uns minuts i anem a buscar el camí que puja dels Aigualluts. seguim vius, salvant a poc tots els paranys. Seguim a prop, avui que fas anys. Seguim aquí, malgrat tota la boira del camí. Els laberints de la paraula junts, anem a poc perquè anem lluny. I quan la mort ens porti flors, quan la vida ens porti... Baixem a buscar el camí que puja d'Aigualluts i ens fiquem a la valleta de l'Escaleta, on trobarem un pont natural que és el Forat del Toro. Un miratge, potser al final... Després de superar el Forat del Toro, amb la seva zona plana, seguim el sender sud-est i ens trobarem una nova paret que hem de superar buscant el camí més transitable per la roca. Superat aquest tros, sortirem en una sèrie de petites valls escalonades, on trobarem els ibons de l'Escaleta. Seguim a prop,
avui que fas anys. Seguim aquí, malgrat tota la boira del camí. Els laberints de la paraula junts. Anem a poc perquè anem lluny. Deixarem enrere cap de les batalles, perquè a la foc esperarem la tramuntana. Lluna d'enyorança, lluna que ara canta, plens d'esperança vam néixer inconformistes, sempre amb la lluita, sempre antifeixistes. Hem perdut la por, un futur s'obre, no teniu presons per tancar tot un poble. Amb el cor gelat a les entranyes, preníem el fil de les muntanyes. Tenim davant nostre la Forcanada i els Ibons de l'Escaleta. Rius de gent seguien la carena, guardava la nit la lluna plena i una cançó trista pels companys. Una cançó trista pels companys. Sonen al vent cançons de llibertat, són la resposta de tot un poble despert, seguint tossudament alçats. Venim a capgirar la història, no deixarem de caminar per la memòria dels que van lluitar primer, per les que arribaran demà. Tothom al carrer. Arribats a l'últim dels estanys, el camí i la vall giren a la dreta, direcció sud-oest. Tot i que estem al juliol, l'inici d'aquesta zona encara hi trobem neu i ens condueix a una gran canalera, inclinada, per la qual pujarem seguint les fites i mantenim-nos al seu centre cap a la nostra dreta. Mentre hi hagi un gest hi haurà esperança, mentre hi hagi algú que obri la casa. Remuntarem pel costat dret, amb bon granit, que dona per moltes variants, així que és fàcil seguir trobant fites a un i a l'altre costat del nostre avanç. Sortirem a l'Ibon superior de l'Escaleta, fem un tros planer seguint fites. Les fites, després de la petita zona plana, un cop superat el monticle central, ens deixen un vessant de blocs de granit que ascendim cap a la nostra esquerra. Busquem les fites i algun rastre de senda i arribem a la gran fita cimera del Tuc de Mulleres. Somos los caminos que tejieron vuestras huellas, somos los poemas que bordasteis en el viento. Nacimos abrazadas a repúblicas sin miedo, a otoños de rojas primaveras. Somos el latido que sembrasteis sobre la piel de heridas viejas y el presente que teñisteis de futuro sin espera. Somos el pueblo que camina. Al cim estem tranquils, així que vam aprofitar per gaudir de les vistes. A l'Aneto, la Maladeta, el Russels, el Vallivierna, el Culebres, amb la cresta de Salenques, Tempestades, la seva bretxa, Esquena, Aneto, el Corones, el Pic del Mig, la Punta Estorc, el Maleït, l'Abadies, el Maladeta i els Portillons. Despert, seguint tossudament alçats. Venim a capgirar la història, no deixarem de caminar per la memòria dels que van lluitar primer, per les que arribaran demà.
Mai havíem sentit tan nostre el temps com l'estiu que vam emprendre el vol com ocells. Un desig per cada estel fugaç, un paisatge nou a l'horitzó, despertar davant de tots els mars d'aquest món. Si has sentit quan cau el sol aquella enyorança estranya, si el teu cor batega trist, emprèn el vol, no t'ho pensis més i salta. La Tuca del Mulleres té 3.010 metres. Tantes vides que no hem agafat. En aquesta ocasió el camí de pujada és el mateix que el de baixada. Doncs després de descansar de la llarga pujada reprenem el camí. Cor trencat que viatja amb mi. Si has sentit quan cau el sol aquella enyorança estranya, si el teu cor batega trist, emprèn el vol, no t'ho pensis més i salta. Els teus ulls profunds i foscos m'hi he perdut en mà. Hem fet un total de 17 quilòmetres i 400 metres, 2.070 metres de desnivell positiu i uns altres 2.070 de negatiu, i 9 hores i 40 minuts. Buscarem un lloc tranquil per fer-hi nit i tocarem tot l'univers a dalt dels cims, més enllà de l'horitzó. Posarem a prova el cor per tornar a desfer el camí.